Benvinguts, benvingudes al serial d'entrevistes amb els alcaldes del territori, unes entrevistes que fem per conèixer l'activitat municipal tot just en un moment en què ja estem enfilant aquest final de legislatura i que ens portarà unes eleccions municipals de l'any 2023 per la pròxima legislatura, i volem saber quin serà el futur per a aquests municipis del nostre territori. I avui el que fem és desplaçar-nos cap a l'Alt Camp per conèixer la realitat d'un dels seus municipis, la Riba, i això ho fem amb el seu alcalde, l'alcalde de la Riba, Josep Forn. Moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Bon dia, moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Sens dubte, parlem d'una legislatura que estem acabant i que és impossible no parlar de la pandèmia si es parla d'aquesta legislatura, perquè ha estat pràcticament en gairebé tota la seva gestió. Com ha afectat en un municipi com la Riba? Bé, a nosaltres ens ha afectat molt important, molt importantment, perquè jo mateix vaig caure amb el Covid el gener del 2021 i no vaig sortir de Joan 23 fins al maig del mateix 2021. A més del dia mateix que vaig ingressar, doncs vam perdre un regidor important, en Ramon Gauzet, en pau descansi, doncs degut a la Covid, no? Per tant, a part de què ens va afectar, vull dir, la pandèmia general amb tota l'organització, vull dir, del propi consistori, vull dir, ens va afectar molt directament a les persones del consistori. Suposo que quan succeeixen fets com aquests complica moltíssim continuar amb una certa normalitat, no? Les accions de govern que has de portar a terme en un moment complicat, sobretot per que has de gestionar el com portar a tota la població. Suposo que algunes de les coses que es volien fer es van haver de quedar en el tinter, no? Evidentment. Vull dir, la pandèmia va afectar generalment a tots els municipis i a tota la societat. Per tant, nosaltres ara estem executant projectes que ja teníem que haver executat, no? I ara, a correcuita, davant d'aquesta nova convocatòria d'eleccions, doncs intentar acabar el màxim possible dels projectes que teníem previstos. I una altra de les problemàtiques que també s'ha enfrontat al territori en aquesta legislatura va ser, per exemple, tot el tema amb la sequera, amb aquests incendis que van ser protagonistes durant l'estiu. I allí, en un municipi com la Riba, que és molt pròxim a les zones forestals, imagino que es va viure amb un cert neguit, no? Sí, sí. Com que, per desgràcia, ja havíem patit anys anteriors, vull dir, d'importants, tant d'incendis com de riuades, aquest estiu va ser una miqueta més lluny de nosaltres, va ser més a prop del nucli de Farena, de la població de Farena, però davant de la gran massa forestal que tenim al voltant, doncs sempre tenim el neguit, no? Vull dir, estem més que netejar boscos, per entendre's, el que estem és planificar i, de comú acord amb el Departament de la Generalitat, pues, arranjar camins per poder tindre accessibilitat dintre les zones forestals importants. Quines han sigut les accions que s'han dut a terme des del municipi de la Riba per fer allò que se'n diu aquesta gestió forestal, que moltes vegades queda molt en la teòrica i després la pràctica es difumina una mica? Quines han sigut les accions des de la Riba? Concretament, ara fa un mes, vull dir, vam acabar això que estava dient, no? Vull dir, conjuntament amb l'ADF, amb l'Agrupació de Defensa Forestal, que ho va gestionar ella inicialment per rebre la subvenció del departament, uns 23.000 euros, vull dir que és important, doncs hem arranjat 9 quilòmetres de camí que travessa quasi bé tot el terme municipal de la Riba fins al terme municipal d'Alcover. Per tant, a base d'eixamplar, donar amplitud als camins, perquè la massa forestal entra molt dintre dels camins, i alguns trams, doncs, fins i tot amb formigó, doncs, arreglar, perquè a la Riba hi ha molta pedra i doncs, la mobilitat no és massa fàcil a vegades, no? I per parlar d'altres temes, per exemple, un dels projectes, un nou punt d'informació municipal de turisme a l'edifici, rehabilitant l'antic molí de la Besora, que ja es troba en funcionament, no?, des de finals de setembre. Què representa per la Riba poder engegar aquest equipament? Bé, en aquests moments tenim
projectes ambiciosos, per dir-ho d'una manera. El molí del Besora ja va ser remodelat amb una conciliació que ens va conjuntament Generalitat i Diputació i nosaltres pues, una aportació econòmica d'uns 130.000 euros abans de crear el punt d'informació. No? Creiem el punt d'informació a fi efecte de donar a conèixer totes les rutes naturals que tenim possibilitat a la riba, començant pel camí mateix de la Riba Farena, que passa per zones boscoses molt emblemàtiques, que passa pel costat del riu Brugent, per tant, dignes de fer. I en aquests moments doncs, estem treballant amb el Fons Líder per fer unes rutes urbanes dels molins paperers de la Riba, que no són pocs, que són, hi havia hagut 23 molins dintre a la població, i per tant estem preparant aquesta ruta perquè sigui un altre dels punts on des de redundància el punt d'informació de turisme municipal puguin facilitar tot aquest tipus d'informació i la visita posterior al Molí del Racó, on serà el centre d'interpretació del paper dintre d'aquest mig any vinent, a fi efecte de poder donar sortida a la subvenció del Líder. A més, parlem de turisme, que és aquella constant relació complicada entre aquests efectes beneficiosos, no?, pel territori, per l'impacte econòmic positiu que suposa, també per aquell petit punt d'orgull, no?, de mostrar el propi patrimoni i també l'entorn del municipi del qual ets, però també aquells efectes o aspectes negatius que de vegades té, amb possibles massificacions, amb un turisme una mica incívic en algunes ocasions. Com es gestiona això des del món rural? Aquest incivisme el patim cada estiu a la vall del riu Brugent. Malgrat que hi ha sequera, que hi ha molts trams del riu Brugent, des de Farena fins a la Riba, que no hi ha doncs, aigua, els tolls que queden, pues, allí hi ha molta afluència de gent, de banyistes, per sort pocs, d'aquests així una mica incívics, però deixen molta porqueria al voltant del riu. Intentem gestionar-ho amb tots els municipis afectats, perquè el riu Brugent hi intervé Vilaverd, Montblanc, Mont-ral i nosaltres, a fi efecte de que, junt amb els agents rurals, Mossos d'Esquadra, perquè com que no disposem de policies municipals, ho hem de fer a través dels cossos de la Generalitat. No? Per tant, intentem gestionar el màxim possible. La massificació només és en aquests dies. Procurarem que amb aquestes visites possibles guiades a l'entorn del municipi no siguin visites massificades, sinó allò, doncs, poquet a poquet, anar avançant a fi efecte de poder donar aquesta afluència de turisme a les nostres poques establiments que tenim al municipi, no? Perquè puguin gaudir també d'aquest benefici. Parlàvem de la sequera, ara també li vull preguntar d'un altre tema mediambiental que va afectar el municipi, la riuada del 2019, els desperfectes que hi van haver, en quina situació està? Estan tots subsanats, vull dir, nosaltres aquesta riuada no va ser tan forta com la que vam patir el 94, perquè llavors va afectar perquè baixava molt el riu Brugent i té molta velocitat, es va ajuntar junt amb el Francolí i hi va haver molts més desperfectes, però aquesta va ser el Francolí sol que va baixar. Per tant, vam tindre que refer les baranes del pont de Cal Sisquet, vam tindre que ajudar 7 o 8 veïns de baix a la plaça del pont, baranes també banda i banda del Francolí abans d'arribar al pont, vull dir, tot l'enllumenat del pont, evidentment, però vull dir, al cap d'un any, aquests desperfectes nosaltres ja els vam poder solventar i estan en aquests moments tots solventats. I com hem dit a l'inici de l'entrevista, era impossible no parlar d'aquesta legislatura sense parlar de la pandèmia, però també a la vegada és impossible no parlar de que aquest any 2022 s'ha plantejat com un any de la represa, un any de la represa de l'activitat, un any de la represa també de les festes majors, de tornar a la normalitat, que és el que s'ha dit. Com s'ha tornat a la normalitat des d'allí de la Riba? Bé, l'estiu
ja vam poder entrar quasi bé a la normalitat. Aquest, ara l'hivern, fa 15 dies, una setmana, que hem fet la festa major d'hivern i amb tota normalitat, amb molta afluència de gent, molta participació de tot tipus de gent, de jovent, d'infants, de grans, amb els diferents actes. Vull dir, acostumats a la pandèmia, que vam tindre que fer concerts separats a l'exterior, a 2 metres de distància i tot això, doncs hem recuperat aquesta normalitat i la gent col·labora molt i ha participat molt, molt bé. I ara ja, per posar una miqueta en vistes de futur, quins seran els pròxims projectes que el pròxim equip de govern, sigui quin sigui qui el lideri, haurà d'afrontar? Bé, tenim diferents, vull dir, estan en marxa, uns a punt de licitació, els altres no tant, no? Però, doncs, el Molí del Racó, que estàvem parlant, que és el futur centre d'interpretació del paper a la Riba i a les comarques tarragonines, si no hi ha res de nou, doncs, durant aquest proper mig any, a través dels fons Leaders, que ens han donat una subvenció de 99.997 euros, més 100.000 que n'aporta l'Ajuntament, per tant, s'ha de realitzar tot el projecte museogràfic de dins del Molí. El que és l'estructura i les obres ja estan consolidades, només falta el projecte museogràfic. El refugi dels Masets. El refugi, hi ha dues intervencions, una que està adjudicada interiorment i una ampliació a l'exterior, a fi efecte de donar més servei amb uns 120 metres quadrats, que és la recuperació de les quadres. Per tant, aquest sortirà a licitació i segurament que s'haurà d'executar durant l'any vinent, ja no? Siguem a l'inici del desembre com estem. Bé, doncs, el casal Ribetà vam fer un, degut a la pandèmia, ens vam veure obligats a fer un escenari exterior d'obra civil, amb col·laboració, evidentment, de la Diputació de Tarragona, a través del PAM, que ens col·labora amb quasi bé totes les obres, un escenari exterior a la pista del casal Ribetà, a fi i efecte de poder fer activitats a l'exterior degut a la pandèmia. No? Bé, vull dir, de projectes n'hi ha infinitat. No? Un aparcament baix entre el municipi, que ens ha quedat 2 vegades desert degut a l'increment de preus que es relacionen amb la guerra d'Ucrania, però bueno, doncs tornarem a treure'l i segurament que també s'haurà d'executar en aquest proper any. Justament ara comentaves aquest augment de preus, una inflació que, com bé comentem, el que fa és afectar en aquestes obres, no?, que volen portar els ajuntaments del territori, però sobretot també el que fa és que, com que certes coses, com per exemple pagar l'enllumenat públic o de que una obra ara passi a costar una mica més, quan arribes a això amb un municipi petit i que significa que té un pressupost més petit, significa que molt ràpidament coses comencen a quedar-se fora del pla de govern. Això com ho afronteu des d'allí, des de la Riba? Doncs això que estàs dient, no? Vull dir, moltes vegades potser eliminant o deixant de fer alguns projectes que tenies previst per l'any vinent, deixar-los per l'any vinent, perquè enguany la partida de l'enllumenat públic i de tots els habitatges, vull dir, llocs municipals, escoles, consultori, etc., tots els llocs públics, hem tingut de fer 2 modificacions de pressupost, de crèdit, vull dir, agafant diners d'altres llocs i aportant-los cap a aquest consum energètic. Vull dir, i estem parlant ara en aquest mes, doncs que ja hem fet aportacions de més de 25.000 euros extraordinaris pel tema de consum energètic, tant elèctric com de gas. I, per exemple, per aquest tema d'elèctric, que moltes vegades és el que més ràpid ens ve a la ment, molts municipis estan tractant de baixar aleshores la despesa a través de plaques fotovoltaiques, també de l'actualització de l'enllumenat per un enllumenat LED, un enllumenat que doncs tingui un cost inferior. Allí a la Riba, aquestes propostes com s'estan portant a terme? Bé, l'enllumenat amb LED, ja quasi bé tenim el 75% de la població amb LED, i el tema de les plaques fotovoltaiques, tenim un projecte en marxa, a punt per l'any vinent, que és un dels de l'any vinent també, per posar les plaques a tota la teulada de l'escola,
que és molt gran, la superfície, i per tant podem beneficiar, vull dir, de tot el voltant, que tenim Casal Ribatà, Casal d'Avis, la llar d'infants, el propi escola, i estem en aquest projecte, vull dir, que l'enginyeria en aquests moments està redactant el projecte. Doncs ens quedem amb tots aquests projectes de futur que hi ha a la Riba, que per molt que sigui un municipi petit, és un municipi més amb molts projectes de futur per als seus veïns, i que encara del cop fort que va poder significar la pandèmia per a ells, això no ha evitat de que vagin treballant en aquest dia a dia per donar noves facilitats i nous serveis als seus vilatans. Doncs Josep Fort, alcalde de la Riba, moltíssimes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Moltes gràcies per convidar-me una vegada més. Gràcies.